així avui en la secció de Prenem Cafè amb Carmen Maria i Carlos Cifre, que són els president i membre de Junta de la nova Falla Parc Salvador Castell, i ens sentem amb ells, amb Òscar i Aida, per parlar un poc de com ha anat aquest primer exercici faller i veure què ens conten, sobretot, i per començar, com apareix la idea de muntar una nova falla. La idea de muntar una falla és d'un dinar d'amics, vas començar com es comencen tots, fem un grup de WhatsApp, vas començar a clavar gent, veiem que tot és viable i va avant. Se fa una reunió en junta local, en aquest moment estava Juan Villa i Anira, se parlen ells, i a partir d'ahí Josep, que tot això maneja més el tema d'estatuts i tot això, se posa a veure i a fer números i era viable. D'aquesta reunió se va tirar endavant i se constitueix l'associació. En aquest moment érem 12 persones, se munta l'associació, se munta una junta, passem a 36 en uns pocs dies, presentem la falla i pugem a 56. De 56 vestiu, o sigui, ja ens clavem en el tema de la presentació. A 2 setmanes de presentació no teníem res, ni estandard, ni pins, bandes, res. Treballant i fent faena arribem, muntar tot el que era la presentació. Nosaltres no érem conscients de tot, ni que els proveïdors no arribaven, hi havia molta gent que ens va dir que no, ens tancarem portes, però manejamos, al final traguem la presentació. La vegada traguem la presentació passem de 56 a uns 80 i després ara de falles en 95. Ostres! Molt bé, no? Va ser el primer any. Sí, i després ara hi ha previsions d'uns 50 o 60 més, però jo hasta que no dono... Una pregunta, que jo no ho sé, quan formes una associació cultural, que és una falla en aquest cas, n'hi ha un número mínim de gent que té que estar censada o pots muntar-la en 5 fallers? Les associacions culturals, tu pots muntar una i pots... Nosaltres començarem més el primer cens oficial que n'hi ha de 8 persones. 8 membres que es començaren ja en junta i a partir d'ahí vas incluint a tots. I una cosa, volia preguntar-vos jo, vosaltres, la immensa majoria, per lo que m'heu dit, no éreu fallers antigament. O sigui, n'hi havia alguns que sí, tu, per exemple, m'has contat que eres faller, però d'una falla de Benicull. I com sense ser fallers se tireu així al bou? Pregunte. A veure, sí que és veritat que la majoria no havien sigut fallers fins ara. Sí que és veritat que n'hi ha gent que havia sigut fallera en uns determinats anys, però després ho havia deixat per la raó que siguera. I ara, al veure que n'hi ha una nova falla, perquè moltes vegades ells igual se deixen la falla perquè l'ambient igual no s'acopla massa o no tenen amics de quadrilla en la falla i per tant decideixen deixar-se-ho i ara canvis que era una falla menuda, com a molt familiar, decidiren apuntar-se. El bo és que jo el que veig és que sí, quan van vindre que vos donarem el premi de l'Espolí, vaig veure moltes cares noves de gent fallera nova, que això és bo pel poble perquè no és que heu agarrat gent d'altres falles, sinó que heu agarrat gent nova i heu clavat gent nova... Augmenta el número de cens de fallers. Del cens de fallers, que això és bo per al poble, no? Sí, a veure, n'hi ha de tot un poquet, no? N'hi ha gent que estava en altres falles i ha vingut així, jo suposo que passarà com en tot. N'hi ha gent per afinitats o com vulguem dir, Òscar, canvia i n'hi ha gent nova. Això és el més important crec que aconseguim nosaltres és això, que molta gent que no era fallera enguany és fallera. I a lo millor no té un sentiment faller igual que puguem tindre molta gent del XBC, però poquet a poquet la idea és que l'agarre. Tot s'agarra. El sentiment faller creix en seguida. Sí. Jo conec gent que se di antifallera i després són els més fallers del món mundial. I una altra cosa, per exemple, el que estàs parlant que molts proveïdors tanquen per els proveïdors, jo crec que en el que és qüestió de bandes, les insígnies, l'estandard, perquè, clar, si esteu damunt de la presentació... És que ho tenien que fer tot molta pressa. el problema. En aquest aspecte, perquè, clar, proveïdors de beguda, ahí sí que no n'hi hauria problema. En aquest aspecte, jo el que volia preguntar-vos, heu rebut ajuda d'altres falles, de presidents, de no sé... La veritat és que no en demanarem tampoc, Òscar. Nosaltres, la veritat que sempre que tenim un problema intentem nosaltres primer buscar la solució. Què passa? No preguntarem i quan preguntarem els contactes que ens havien passat ja havien tocat a nosaltres. Entonces n'hi ha molt de contacte que te diuen no, és que estic damunt. Pues manejarem un poc més, la veritat que avui en dia està internet que està tot. És per sort o per desgràcia està tot. I manejamos i a base de, pues mira, així me fan, uno me fa l'estandard, l'altre me fa el palo, un altre me fa les insígnies, un altre me fa les bandes. Entre ells jo sé que se coneixen tots i ho han parlat, perquè n'hi ha molta gent que s'espera que nosaltres li tocarem, però clar,
es lo que te comentaba, no sabían cómo anava hasta que no mos han vist en tot amunt. Però sí que és veritat que, per exemple, per el tema de la presentació sí que hem rebut molta ajuda d'altres falles, perquè això sí que anem un poc més perduts, perquè El protocol hi havia gent fallera, però igual no havia estat ahí dins preparant presentacions o preparant tot tipus de... Sí, no ha estat involucrada i no sap per on tirar. I per això part sí que hem rebut molta ajuda d'altres falles. Entonces heu sentit com si diguem abraçats per les altres falles del Xemesí o com ha sigut? No, la veritat, vull dir la veritat, personalment, jo crec que Carmen i els companys així poden dir igual, la veritat que sí, vull dir, falles des de fora del Xemesí pareix una cosa i quan entres és dins. Nosaltres tot el que hem necessitat ens han donat, és més, si inclús enguany ens han oferit arena, ens han oferit césped per la falla, ens han oferit moltes coses que no esperàvem i sempre, i per exemple, l'exemple tens en la granoteta. Anar en la veixerem, li diem a Ricardo, si no la vol ningú, la pot... Sí, sense problema. Jo sí que ho sé qui vos ho ha donat, però per a la gent que no puga saber, conta la història de la granota. Pues, anant a veure les altres falles durant els 3 dies de falles, pues les rodarem totes. I passant per la de Bernardino Bart, Ricardo, el tema de l'Albufera, n'hi ha una granoteta. I n'hi ha 2 o 3 persones a falla que, com feren la broma de les granotetes del parc, volien la granoteta per tot i per tot. Pues tot el passacalle, Carlos, la granota, Carlos, la granota, Carlos. I dic, vaig a dir-li. Si me diu que no, és que no, però jo ho he intentat. I Ricardo, pues, amb tota la bona voluntat, sense problemes. Sí, el dia de neu anarem allí i mos la donarem i això, estarem allí tots un poc ballant i tal. I fem festa. Sí, I parlant del monument, l'infantil ho vau fer vosaltres, que m'apareix una cosa superxula. Home, a veure, me refereix que és el primer any del pressupost. La idea és molt xulo, No, però que això. ningú ho sabia, vull dir, això és el millor de tot, va ser un poc sorpresa, jo no sé si Carmen ho sabia, jo no ho sabia, ¿vale? Jo estava allí, hasta que acabem de muntar la falla gran, no, que ara ve la infantil. I jo, com que no infantil? Pues jo no he comprat ninguna infantil, la veritat jo ho diria, que ve la infantil, que ve el camió ara, però... La meva sensació era, està burlant-se de mi. No, que sí, que ve, que ja està ahí. Va ser un poc improvisar, la veritat, perquè sí que això no teníem pressupost per a comprar una infantil. Xiquets n'eren 7 o 8. Al principi. I clar, no tenia sentit. Diguérem, no ho fem. I uns mesos antes diguérem, va, pues, entre tots fem un poc i fem alguna cosa per als xiquets. Però ahí se va quedar la cosa. I al final, unes setmanes abans, sí que una determinada gent va dir, va, pues fem. I entre tots, pues, feren ahí... Sí, però va ser bona idea. Sí, a més que això és xulo. I la gran, el dia que comenceu a fer monument més gran, cregueu que el joc seguirà sent el mateix o teniu idea, ho dic per als arbres? Això no ho sabem. A veure, això jo te comenté, Maria, hasta on jo sé, no sé, després el que durarà la festa, no? Nosaltres, des d'un principi, quan parlem en Marta en la primera reunió de l'Ajuntament, la idea de nosaltres era posar-la en el parc. L'altre costat està clar que no se pot perquè estan de masleta, Entonces, la idea nostra és que vaig al del parc. Me té igual si està a este costat o està a l'altre. On siga. I ella ens va dir que sense ningú problema. Parlarem amb la gent de l'Ajuntament i ens va dir que ahir de moment no... Claro, però ara l'únic problema que n'hi ha, si el monument és més gran, són els arbres. Sí que uns dies abans vingueren els bombers i diuen, hem de mirar... Policia local... No, però això van a totes les falles, però nosaltres també, Els bombers, com ara ja no n'hi ha camió de bombers en cada monument quan se crema... Que n'hi ha Cuba. O sigui, que n'hi ha Cuba, el que fan és que ells ve antes en la policia i estan mirant tot en el plano per veure que... Per això ja és lo normal. Però de moment va ir. No, és que és xulo el lloc és molt xulo. I una altra cosa, enguany, claro, era el primer any i no teníeu ni falleres majors, ni presidents infantils, estaves tu. Per a este pròxim any i els següents teniu càrrecs? Per a l'any que ve sí, Què hi ha fallera major. I Falleret, Bebito. Sí, tenim també un més. Per això. I després, per als pròxims anys, n'hi ha molta gent que diu que se tira avant, però jo es conto hasta que no... Això que passa el temps, però bueno, que ja veus que n'hi ha ja... Sí, ja n'hi ha gent que va manejant-se i que ja està dient jo pel 21, jo pel 22, no, doncs jo vull que el 21 dic, espereu-se que això n'hi haurà que veure. Hi ha gent que aparentment no era fallera mai i ara com que els ha agradat... Són més falleros que ningú. Sí, els ha agradat, I ja volen. Ai, pues jo pel 21. A veure, està clar que en la fortor del moment, en el foc, en el març, tots són fallers. N'hi ha que veure el després, però bueno, és una bona iniciativa i un bon... I teniu ja, per exemple, enguany tinguereu a Víctor Hugo com a artista faller, per a una falla, perquè fa la falla Placeta del Cid també, un pressupost està clar que prou diferent que el que teniu vosaltres.
Per este any que ve aneu a continuar el mateix pressupost, en el mateix artista, aneu a canviar? Ahora, a día de hoy, ¿Sabeu algo? Sí, a día de hoy está claro que es lo que hemos comentado Víctor Hugo desde un primer momento. Si el presupuesto es paregut o igual al del CID, nosaltres no la farà. Clar, És normal, nosaltres això ho entenem i està molt clar. I a partir d'ahí estem manejant per veure Estem esperant el dia de l'apuntar. més que res Bueno, però de totes formes, 190 són molts. Són molts No, fallers. 90. 90. Ah, havia entès en 90. 90 i que tenen una previsió de 50 persones. No, no, és que havia més. entès- Dona igual, 140 140 està ja són molt bé. molts. Ja, però per això necessitem Però saber hasta també... que no Però vegem primer- els números, clar, Clar. això dels números Apuntin primer. en el seu parner. Jo No, primer per els ara números. el pressupost és el que n'hi ha. Si se pot Clar. pujar, doncs el pujarem. Per a quan teniu vosaltres? Feu paella d'apuntar, sopar, no sé què és el que Està feu? ja Sí, apuntat. fem el dia de l'apuntar, que és el dia 13. 13 d'abril. Sí, crec que n'hi ha dinar. Sí, comença a les Sí, 12. comença a les 12. Sí, un dinar, que fan paella, per la vesprada un cocteler crec que és de 3 a 9, i per la nit sopar així. I tenir hinchables per als xiquets, hinchables ho per farem als fora, xiquets, segurament. sí. La idea és fer-ho fora, si el temps deixa i tot va bé. Molt bé. Una pregunta per curiositat, que em passat de tema i volia preguntar. Qui ha cremat la falla? Això, qui La l'encén? cremarem entre Patri i jo. És que... Ah, Claro, claro, ja ho sabia, ja ho sabia, sabia. ho farem Ja ho abans sabia, ho de farem la abans cremada. de la cremada perquè veiem que si fem l'acte després, molta gent no estaria. I ho fareu abans. I s'ha de Abans fer de sopar fareu abans. l'acte de nomenament. Després de sopar i mentre acabàvem d'arreglar La falla. la falla i tot tot. això. I era sorpresa per ella o Sí. ja ho Sí, sabia? sí. Vull dir, per ella i per molta gent de la falla. Bueno, i per tots, sí. Per no dir-te pel 98% de la gent de Junta també. I tu tu has sigut fallera abans? Sí, Claro, de la de ideal. Terrassa. Però s'ha canviat a una altra. Sí, Però això I de la volia ideal. preguntar-te, i tu que ja has viscut l'any faller tal qual, tu com a fallera d'ací, després t'ho preguntaré a tu com a president, quina valoració fas d'este primer any? Que haurà sigut dur, m'ho imagine, en moltes la coses veritat bones, és que però... jo havia sigut fallera molts anys, però no havia estat tampoc molt involucrada en la falla. No era membre de Junta ni res. I este any, que sí que he estat en Junta, doncs la veritat és que n'hi ha molta feina que no se veu i molta ajuda que se necessita. N'hi ha gent que ve 3 dies de falles i ja està. Bueno, Com en això totes les és la falles. majoria de la gent. I jo cosa que sí que crec que ens fa falta és gent més major, perquè és gent molt jove. Gent que... Veus, no? Sí, un equilibri. Que equilibri, sí. Exacte. Que n'hi ha que totes les generacions com en la majoria de les Sí, falles. sí. D'ací 10 anys sereu vosaltres, la Claro, gent veterana claro. de la Ja, Sí, falla. però fa falta un poquet d'equilibri, sí, t'entenc perfectament el que vols dir. I abans d'acabar alguna altra pregunta o alguna cosa? No, això que tu com a president jove, nou, que sí que està clar que tenies com aquell que diu carrera menicuilla, però com valoraries este primer any de la falla? A veure, és molt bo a nivell de la falla, crec, i meu també, vull dir, jo he trobat... Coneixia els altres presidents, no he tingut tracte, no tinc queixa, totes les presentacions superbé, alguna altra que he put taeta, que altra, però bueno... Eres el això- novato, eres el novato. Sí, Com el dia Sant Josep, no? Sí. La missa. Sí, això. La Què cena. te va passar? Conta-ho. Jo això no ho sé. Pues, no sé. a veure, què passa? Que els presidents, jo m'incluïs també, són molt guassons. Sí, Són molt... la verdad es que sí. Pues alça uno i diu una animalada, pues l'altre contesta. Les començaré una broma, però clar, jo el dia de no estava pa seguir la broma. No estàs pa cuentos. No estava pa... I menys en la missa. Previo aviso, que jo ja li vaig dir. Clar, Jo i me crec digué, que això ja no... quizás començar per el grup, alçar uno ja tot motivat. Diu, avui enguany la fem i la faré. Però n'hi ha més gent que també va caure. I estava en el grup de presidents, hi ha 3 pins, 2 pel retor i 2 pels alcoholiquets. Pues 3 pins, pues clar, m'he entrat 3 pins pel retor. Què fas? I dic, che, que ho han dit per el grup. Jo no sé per què el retor voldrà les insígnies de la falla, però bueno, lo que I tots els anys, no? Tots els anys, no? I ella m'ho Jo li vaig diu, dir, i jo, pues con som els nous la voldrà. I me cruce a Balaguer me diu, que estan prenent del pèl i que estem vacilant, tot segur. Això és com algun president que se n'anà i s'ha deixat pis, coses així, i dic, esteu liant-me. Jo vaig agarrar i vaig donar els 3 pins. Al retor? Sí. I què te va dir el retor? El retor me dirà, sí que me dones. és tal qual, és... I quin va ser el moment en què li donares els pins? Això, quan dugueres la bandeja, quan Quan va venir de la bandeja. Clar, i aquell ja estic sí.
Va ser tal qual, vull dir, és l'única eixida. L'altre, tot No, però l'altre. això són coses divertides. Sí, És divertit. No, sí, jo també sé... Després n'hi ha algun altre que va fer així i va dir, hosti, jo me se l'he oblidat així. Quan t'he vist a tu, me l'he deixat així. I n'hi ha qui també les duien. O sigui, que no va ser tu l'únic. No, n'hi ha diversos. Sé també que en el grup de Junta Local Fallera, els dos membres nous de Junta Local de la teua falla, també van dir la nit antes, els nous, recordeu que teniu que anar a la missa a les 7 del matí, el dia de Sant Josep, I algú no aniria. a Sant Jaume, no sé quin dels dos de vosaltres no ho ha preguntat, teniu que anar a les 7 del matí perquè teniu que parlar en ells, perquè vos explique com teniu que fer la missa tal i qual, el que teniu que entregar, perquè quan sou d'una falla nova, pues teniu que anar a entregar. I no sé com va quedar. Sé que Josep no va aparèixer per la fallera major del poble. No, Josep va tindre... Estava muerto. Sí, estava bajo de bateria. I Vicent, no sé, no m'ha comentat res. Si Pues igual no se va- lo Se ho callaria. No ho sé, si va anar... No. Bueno, però això també són anècdotes està bé. divertides. Això fa germanor. Sí. això fa Fa germanor, te Molt rius. riguera. Entonces la valoració ja És bona, ha sigut vull dir, bona, és no? molt bona. I la previsió és molt bona. Falta, veure això, falten números, que al final Sí, és jo com el tots. que anem. Des de Bueno, la falla pues- més vella hasta la més nova, ara mateix ja estan traient números. Pues jo crec que ja està tot, simplement era això, també donar un poc a conèixer la història de la falla, fer d'una manera diferent, que no siga sols sempre escrit, sinó també en esta secció que es pren cafè, que sol ser també molts presidents, o en gent emblemàtica de cada comissió, i que, com sempre, ja ho diguem, l'espoli està obert per a tot el que vulgueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.